Increïble però cert, des del passat cap de setmana, les fonts del Parc Natural de les Deus a Sant Quintí de Mediona han començat a brollar cervesa en lloc d'aigua. Els primers visitants que ho van descobrir van pensar que era una broma, però a mesura que la notícia es va anar escampant, la gent ha començat a arribar en massa per presenciar aquest fenomen sobrenatural. Segons els experts, aquesta transformació sorprenent s'ha produït degut a un fenomen geològic excepcional que ha afectat la zona. Així, s'ha descobert que hi havia una falla tectònica que passava per sota del parc i que en alguna part del seu recorregut s'havia topat amb una càmera subterrània plena de malta, llúpol i llevat de cervesa. Sembla que la pressió de la terra va fer que la cervesa comencés a brollar per les fonts del parc natural, creant un espectacle sorprenent i surrealista. Els visitants poden gaudir de la cervesa fresca i natural directament de les fonts, mentre els científics treballen per intentar comprendre el que ha passat. La gent del poble, molt avesada a fer festa, ha organitzat ja un esdeveniment per celebrar aquesta nova atracció turística i la gran quantitat de visitants que ha rebut. No obstant, les autoritats han advertit que aquesta situació és temporal i que caldrà fer un seguiment per determinar si es tracta d'un perill per a la salut o no. De moment, la notícia ha creat una gran expectació i ha posat el Parc Natural de les Deus a Sant Quintí de Mediona al mapa dels llocs més insòlits i interessants per visitar al món.